viatge per anar a la Índia, perquè per aquí hi ha moltes guerres, doncs jo penso que la Terra és rodona, doncs puc donar una volta al món fins a arribar a la Índia. Ens ho passarem. Per què encara no hem arribat? Ens estem morint de gana i de set. Els meus càlculs s'han fallat, no sé quan arribarem. Terra a la vista! En sèrio? No! Terra a la vista? És veritat, ja hem arribat! Sí, és veritat, ja hem arribat a la Índia! Bien! Anda, mira, què serà això? Ens en portem per la xell. Què feu robant-nos? Qui sou? Ara no vés al nostre territori. Què dius? Tenim armes. I ara ens hem de ser-vos els nostres esclaus. Volia un cafè quan no viatja més i va morir pensant que havia arribat a la Índia. Amb el descobriment d'Amèrica van portar aliments com el cacau i la patata i altres materials com l'or i la plata.